paraules en nom dels seus germans claretians, Ricard Costa Jussà. Bona nit a tothom i deixeu-me començar amb allò que avui ens aplega, que és felicitar el Pere. En un moment donat suposo que farem un ressò d'aquesta felicitació a tots els que avui som aquí i agrair. I agrair també a l'Associació Araguai a l'organització d'aquest acte i la invitació. L'apreciació per persones estimades, conegudes o admirades sol abocar en més d'una ocasió i especialment davant la seva fermesa i constància sense defallir, el que no vol dir sense pors, sense dubtes, sense neguits, sense moments de conflicte intens o externs, no gens fàcils, però sense defallir, tot i les dificultats i contrarietats, fa preguntar-nos com s'ho fa. Què o qui el manté ferm? D'on treu la fortalesa? Deixeu-me fer parlar el mateix Pere. En ocasió del bicentenari del pare Claret, el claretià i bisbe Pere Casaldàliga, en el seu missatge, que com ell mateix va adreçar a la congregació i als claretians, deia, després de rellegir l'autobiografia del pare fundador, vull fer ressonar algunes consignes claretianes, però que de ben segur són consignes que defineixen també la seva missió i poden ser interpel·ladores per a la vida de tot cristià, per a tot home i dona de justícia i de bona voluntat. Deixeu-me'n mencionar només dues. Una referida a la definició del missioner de Sant Andreu Claret quan diu un home que crema en caritat i abrusa amb ella arreu on passa. Escriu el Pere, la missió és una vocació, una crida, una resposta, una passió, un entusiasme, un somni, una utopia, la utopia del regne. Sempre que es vulgui parlar de seguir Jesús, de continuar la seva obra, s'ha de parlar del regne. El regne que va ser la passió de Jesús, la seva vida, la seva paraula, la seva mort, la seva resurrecció i que ha de ser la nostra passió, cremar en caritat, abrossar per on passem. La passió pel regne amb una connaturalitat humana. Humans entre els humans, humanitzant la humanitat. És clar, tot això es viu en el dia a dia. Es viu amb l'oració, amb el servei, amb la comunitat, passant problemes, dificultats, salut, bellesa, sent incompresos, acompanyant la crisi del món, al servei del regne per a transformar-lo, per a salvar el món. I en una altra referència que també ens fa el mateix Pere, en aquest cas en plena sintonia missionera amb Claret, quan diu de si mateix i en el seu esperit, el meu esperit és per a tot el món. I escriu el Pere, aquesta expressió, el meu esperit és per a tot el món, em va fer semblar que abraçava l'esperit de Claret dins del seu context social i eclesiàstic, com hi va abraçar tota la seva acció i la seva vida. Si ell ja parlava de tot el món, molt més normal és que en parlem avui, quan la globalització, la mundialització és una realitat. Avui, que hi ha molta Amèrica Llatina a Europa, que hi ha molta Àsia a Europa, que hi ha molta Àfrica a Europa. Aquesta mundialització s'està realitzant en gran part pels migrants, que carreguen amb la seva cultura, la seva religió, els seus somnis, els seus sofriments. El meu esperit és per a tot el món. En més d'una ocasió han preguntat al Pere com t'ho fas per no desanimar-te al llarg d'aquest temps i d'aquests 90 anys. Com t'ho fas per mantenir el coratge i l'utopia? La seva resposta, sense dubtar-ho, era m'aguanta la meva fe en el Déu Pare i Mare viscut i manifestat per Jesucrist, que ens fa germans i germanes,
una fe que manté la meva esperança, sovint una esperança contra tota esperança. I és així com l'avi Pere, com l'anomena la gent de Sau Fèlix, ha arribat als 90 anys, amb el compromís de la vida i amb la vida, fet pas a pas, dia a dia, persona a persona, poble a poble i amb el poble, amb un sí majúscul, a Déu fet cada dia, conreat en la paraula, la pregària i silenci de la contemplació, acollit, viscut i acompanyat en cada persona trobadissa, compromès en cada moment en el lloc i circumstàncies on es troba, expressat vencent temors de paraula per escrit i en l'art de la poesia, de cor i amb el cor ple de Déu, que és amor, donat i desgastat en el cos, però reflectint el somriure de qui se sap estimat i qui s'ha donat estimant. Avui agraïm i felicitem el Pere per aquests 90 anys i per aquest desgast d'amor i en amor. I deixeu-me acabar amb una poesia d'en Pere en el seu llibre quan professa quin és el seu credo i quin és el seu missatge. Jo m'atinc al que ja he dit. La justícia malgrat la llei i els costums, malgrat els diners i l'almoina. La humilitat per ser jo veritable, la llibertat per ser home i la pobresa per ser lliure, la fe cristiana per caminar de nit i sobretot per caminar de dia. I en tot cas, germans, jo mantinc el ja dit, l'esperança. Ara d'escoltar la paraula del membre fundador de l'associació araguaia, Joan Soler. Va conèixer el bisbe Pere en el seu procés de formació com a claretià i actualment el seu treball es concentra sobretot al Casal Claret de Vic en un àmbit d'acollida i acompanyament de persones nouvingudes. Joan Soler. Caminant descalç, referent vigent i referència ineludible per tots els que se senten interpel·lats, commoguts, inquietats, indignats per les injustícies locals i globals. Casaldàliga va optar fa molt per la dignitat de les perifèries, contra la centralitat criminal de tots els palaus i totes les jerarquies. Ètica de la resistència, pedagogia de l'alliberament, i praxi de la transformació social. Fins i tot d'aniversari el regal és invers. Celebrem comunitàriament una integritat lúcida, una decència a prova de temptats i amenaces, i la coherència perseverant fins a les més darreres i solemnes conseqüències, totes les que implica viure lliure com el vent, donant i donant-se solidàriament sense esperar res a canvi. Ho va dir. Però passa que ho ha fet. I sí, creuat pels rius, traginer d'esperança araguaia amunt i avall, no tornarà de l'Araguaia al Balsareny del Llobregat, perquè no li cal i perquè allà ha après que terra n'hi ha només una, la injustícia. I és des d'aquella des d'on ens xiula que va aprendre el respecte i l'estima per totes les cultures, reconnectant amb la pròpia, el valor intrínsec de la diversitat entre iguals i la consciència ecologista. Des de la demanda clara, paraula de Casaldàliga, que un poble només és lliure quan és independent, autònom i sobirà. Són paraules d'en David Fernández, amic i company de lluites a peu de carrer, en l'article que ha publicat avui a VilaWeb. Gràcies, David. I parlant d'en David, avui encara
Avui he llegit, entre altres missatges, un missatge teu molt clar. Jaume Botey, tu no marxaràs mai. Gràcies, Jaume Botey, per totes les teves lluites, per totes les causes, per la pau, per l'alliberament de tots els pobles oprimits, de tants pobles oprimits, pel ser-hi dia rere dia, amb totes les estratègies, els estudis, les complicitats que has sigut capaç d'anar creant amb tants companys i companyes al llarg de tants anys. Gràcies. I sí, Pere, són ja 525 anys llargs de resistència indígena, negra i popular. I amb tu, Pere, són aquests 50 anys, quasi un 10%. Nau fale a vida si pare, ens dius. No parlis la vida es pareix, ens recordes tu. Per això, volem fer memòria d'aquestes teves misses prohibides, només unes paraules. En nom del Déu de tots els noms, Javé, o Batalà, o Lorum, o Lo. En nom del Déu que a tots els homes i dones ens fa de tendresa i de pols. En nom del poble que espera en la gràcia de la fe, la veu de Xangó, el Déu de la justícia, el Quilombo Pasqua que ens alliberarà. A la missa prohibida dels quilombos i a la missa de la terra sense mals, d'unió amb tot el camí dels pobles indígenes. En nom del Pare de tots els pobles, Maïra de tot, excels topar. En nom del Fill que tots els homes ens fa ser germans, en la sang barrejada amb totes les sangs, en nom de l'aliança d'alliberament, en nom de la llum de tota cultura, en nom de l'amor que està en tot amor, en nom de la terra sense mals, perduda en el lucre, guanyada en dolor, en nom de la mort vençuda, en nom de la vida, cantem, Senyor, Shalom, Sauidi, la pau. Els pobres d'aquesta terra volem inventar aquesta terra sense mals que ve cada demà. Un moment, agost del 1984, del diari Quan els dies fan pensar. Em visiten dues criatures. La nena gran, 6 o 7 anys potser, pèl roja i precoçment adulta, com tantes nenes del poble pobre, porta amb un carretó el seu germanet d'1 any, pèl roig també, la cara bruta, espantadets als ulls. Li venc per 100.000, em diu la nena. Per 100.000 petons, li replico. I les dues criatures i jo riem amb ganes. Per acabar la infantil juguesca els dono pa amb mel. I ara també un silenci. Un silenci diferent d'aquells teus silencis, Pere, de les matinades que et retornaven a un no sé què, a un no sé on, a un no sé qui. Aquest silenci d'ara imposat pels anys i el Parkinson. Per això ara nosaltres també, tot agafant-te la mà, farem silenci amb tu. Farem silenci agraït amb el teu silenci lluitat, amb el silenci de tantes vides donades, de tants màrtirs de la caminada, amb tots els noms i els rostres que vessen el teu cor, amb tants obrigados de tants germans i germanes. I ara sí,
Ara, com deia aquell jove poeta nicaragüenc assassinat per la Guàrdia Nacional de Somoza als 21 anys, Leonel Rugama, ya platicamos. Ahora vamos a vivir como los santos. Gràcies, Pere. Així, Awiri, Alhamdulillah, Aleluia. Amén.